Així ha quedat aquest cotxe esportiu després d'entrar dins una finca i quedar encastat a la façana d'un xalet de sa cabana a Marratxí. L'accident va tenir lloc ahir cap vespre, al voltant de les 6:30. El conductor circulava en direcció a sa cabaneta i va perdre el control del vehicle. Llavors va envair el sentit contrari, va traspassar unes bardisses que feien de mitgera i va impactar contra la paret de la finca. Anava a tanta velocitat que va travessar la paret i va xocar contra la façana de la casa. Així de destrossada ha quedat la paret de la casa. Just minuts abans que es produís l'accident, els veïnats que hi viuen acabaven de sortir i, per fortuna, no hi havia ningú a l'habitatge. Va ser un veïnat qui, després, els va avisar del que havia passat. L'home, d'uns 30 anys, va ser traslladat a l'Hospital de Son Espases en estat lleu. Allà li havien de fer la prova d'alcoholèmia.